Ja sabeu que jo sempre us recomano que aneu amb un advocat especialista, però què és un advocat especialista? Perquè si mires per internet tothom diu jo sóc civilista, jo sóc laboralista, jo sóc penalista, sóc expert en laboral, en civil, en penal, el que sigui. Realment, què és un advocat especialista? Doncs és molt més senzill que tot això. Un advocat especialista és un advocat especialista en un determinat procediment. Per exemple, hi ha advocats que són generalistes, però resulta que ha portat 100 divorcis. Llavors, aquest advocat que ha portat 100 divorcis és un puto especialista, és un puto crac dels temes de divorci, perquè n'ha portat 100. No perquè la seva web diu que és un especialista, sinó perquè quan li preguntes, quan t'ho explica, t'explica doncs, tota mena de casos i tota mena de circumstàncies que poden passar en el teu divorci. El mateix cas en un advocat laboralista. Un advocat laboralista no és laboralista perquè ho digui. És laboralista si ha portat 100 acomiadaments o 50 acomiadaments, 30 procediments d'incapacitat permanent. Això és un advocat especialista. El mateix amb un advocat d'herències. Per molt que t'anunciïs com a advocat superespecialista d'herències, si no has portat temes de llegir, no has portat temes de quarta falsídia, si no has portat acceptacions d'herència complicades, si no has portat negociacions, no ets un advocat especialista. Ets un advocat especialista si realment has portat temes concrets, procediments judicials, procediments extrajudicials. Aquesta és la clau. Per tant, quan aneu a l'advocat, pregunteu-li quants procediments com el meu has portat, quins resultats esperes i quin rendiment em puc treure de la meva inversió amb tu, quan guanyaré, quan et pagaré, quan et guanyaré, etc etc.